Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes. El cavall te fa així. Ho fas així, el cavall fa. Ejemplo. Vist? Has vist? Ja has tornat a donar el mateix, eh? El pobre negre no es fot res. Ara el negre. Ara l'altre serà més viu. Moreno. L'altre... Oi, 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 oi. Bon dia al dematí. La lluna s'amaga i el sol deixa sortir. Bon dia al dematí.